Una veïna de Sant Boi ha quedat exonerada de pagar un sobreendeutament de 168.835 euros després d'acollir-se a la llei de la segona oportunitat. La llei de segona oportunitat va entrar en vigor a Espanya l'any 2015 per donar una nova oportunitat a persones arruïnades que no tenen cap mena de possibilitat de pagar els seus deutes. En el cas de la persona de Sant Boi, que s'ha beneficiat d'aquesta llei, el seu deute condonat de 168.000 euros tenia com a principals acreedors empreses com la de gestió de deutes Icon Capital, el fons d'inversió Invest Capital o el Banc Bilbao Vizcaya. El gabinet d'advocats que ha defensat el cas de la veïna de Sant Boi és Repara tu deuda Abogados. Parlem sobre aquest cas amb la seva directora i advocada, Ana Isabel García. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. En primer lloc, tu ens podràs segur, perquè sou una empresa especialitzada pràcticament en aquesta llei de segona oportunitat, per què s'aprova i quines serien les especificitats d'aquesta llei de segona oportunitat? Doncs mira, encara que sigui una gran desconeguda, és una llei que es va aprovar l'any 2015 i realment va ser per un imperatiu de la Unió Europea, perquè hi ha molts països de la Unió Europea que porten més de 15 anys aplicant aquesta llei, no? Doncs aquí des del 2015 s'ha començat a aplicar aquesta llei i que permet cancel·lar tot el deute privat a totes les persones físiques, inclosos els autònoms. I sí que és cert que, bueno, per poder acollir-se en aquesta llei, doncs el deute no pot ser superior a 5 milions d'euros, no s'ha pogut cometre cap delicte socioeconòmic en els últims 10 anys, s'ha d'intentar arribar a un acord extrajudicial de pagaments amb els bancs, amb les entitats, abans d'anar jutjat, però sobretot el que tenen en compte tots els jutges és que siguin deutor de bona fe. És a dir, que no hi hagi una ocultació de béns, una ocultació d'ingressos. Al final, nosaltres aquí a Repara, que portem més de 15.000 particulars i autònoms, el que diem és que aquestes persones poden demostrar que no és que no volen pagar, sinó que no poden pagar per la situació en la que es troben. Mm-hmm. Quin seria el cas? Què ens pots explicar del cas d'aquesta veïna de Sant Boi? Les inicials són FAP, doncs que ha resultat beneficiada en aquest cas el jutjat del mercantil número 10 de Barcelona, doncs va decidir que sí, que era just aplicar aquesta llei de segona oportunitat a una sentència del 16 de setembre d'aquest any. Què és el que ens pots explicar del cas d'aquesta persona? Bueno, en el cas d'aquesta persona és molt habitual, a més, com a conseqüència del Covid, encara més estem trobant, no?, casos d'aquest tipus, i el problema va ser que tenia un negoci d'alimentació, en un principi doncs anava molt bé, tenia uns ingressos i ho gestionava molt bé, però en el cas d'aquesta persona, des del 2018, amb la crisi del 2008, doncs les ventes varen baixar, en un principi va sol·licitar préstecs, no?, per intentar continuar amb l'activitat i, bueno, pensant, no?, que al final doncs seria un moment breu, no?, aquesta crisi i que se'n sortiria ràpidament, i fins al punt de que va avalar i tot, o sigui, va avalar amb la seva vivenda per a continuar amb la seva activitat. I finalment, doncs, bueno, la situació no va millorar, no va poder pagar aquests préstecs que havia sol·licitat, va tenir que donar la seva vivenda en deixar un pagament i encara i així les entitats li continuaven reclamant tots els deutes que tenia, no? I la veritat que per aquesta persona l'única solució era acollir-se a la llei de la segona oportunitat, perquè, com dic, no?, encara de... es va quedar sense cap bé, ho va donar tot i encara i així li continuaven reclamant. Per tant, ha sigut una salvació per aquesta persona. Es dona molt aquest cas que la persona que s'acull a aquesta llei està en una situació, podríem dir, desesperada, crítica, que no veu sortida a la seva situació. Sí, totalment. Vull dir, al final, les persones quan ens truquen ja que volen acollir-se a aquesta llei i volen demanar informació, és perquè la seva situació és insostenible. Al final és el que diem, no? Hi ha gent que diu, mira, jo és que vull treballar i jo treballo i faig hores i, no?, tot el que sigui. I persones que tenen més d'un treball i que no hi ha manera, que diuen, mira, és que les meves, al final es pot demostrar que les despeses personals, no?, de supervivència bàsiques, de vivenda, de subministres, d'alimentació, són les que són. I molta gent, no?, i si a més tenen fills petits i persones al seu càrrec, doncs les despeses són les que són. I per tant, si el sou no arriba, doncs, com et dic, no és que no volen pagar,
sinó que ha de, no, d'escollir donar-li el menjar als seus fills o pagar els préstecs, i evidentment han de sobreviure, o sigui, han de sobrevivir. Hem pogut llegir la sentència, la part dispositiva, per exemple, d'aquesta sentència contempla el llistat de les empreses acreedores, i ens ha cridat alguna cosa a l'atenció. Per exemple, que bona part de la deute, 66.000 euros, era amb una empresa de gestió de deutes, que es diu Icon Capital, i un altre deute també important de 18.000 amb Invest Capital, que hem pogut saber que és una empresa que gestiona inversions. Són empreses transparents en aquests casos, creieu? La veritat és que la transparència està en dubte. Està en dubte precisament perquè nosaltres ens trobem, habitualment, que hi ha moltes empreses que es dediquen exclusivament a això, i en molts casos ens trobem que no li comuniquen al deutor aquesta sessió de crèdit. Vull dir, si al final una entitat financera, una entitat bancària, fa una sessió del crèdit a una altra empresa estrangera, o no estrangera, però una altra empresa dedicada exclusivament al recobrament, doncs lo lògic, no?, seria dir, escolta'm, jo he fet aquesta sessió i tal. I la majoria dels casos ens trobem que no hi ha aquesta comunicació, tampoc disposen de tota la documentació que es va signar en el seu moment, o sigui, els bancs fan la sessió del crèdit sense cap tipus de documentació. Tenim molts clients que ens diuen que no disponen de documentació que van signar en el seu moment dels préstecs, i quan nosaltres li sol·licitem al creditor que, oye, necessitem una còpia per acreditar el préstec al jutjat, no?, tampoc disposen d'aquesta documentació. Només ells diuen que tenen dret a fer una reclamació, que faran la reclamació, i que si han d'estar anys i anys reclamant aquesta quantitat, ho faran. Realment és l'única contestació que tenim. I, per tant, pues, com dic, no, aquestes persones volen arribar a un acord, perquè precisament la llei ho exigeix. O sigui, primer intentarem arribar a un acord dintre de les possibilitats i la capacitat econòmica d'aquesta persona, i si no és possible, doncs sol·licitarem la cancel·lació del deute al jutjat. T'ho preguntava perquè la resta de creadors semblaven lògics, hi ha des d'empreses de productes alimentaris fins a escoles, fins a empreses de telefonia mòbil, etc. Però potser aquestes que mencionava, Invest Capital, Icon Capital, podria ser un exemple de que en aquests moments de crisi, de pandèmia en aquest cas, hi han empreses que s'aprofiten de la situació, i si en el teu client o la teva clienta se li demana bona fe, potser és això el que els hi falta, no? Bona fe a aquestes empreses. No, totalment, perquè a més nosaltres li expliquem la situació en la que es troben i podem acreditar, no?, amb els ingressos que tenen aquestes persones, podem acreditar que, mira, si té un sou de 1.000 euros, si tens en compte el lloguer, com dic, no?, l'alimentació, les despeses més necessàries, la llum, l'aigua i el gas, és que no té molt sobrant, no? I per tant, doncs, nosaltres ho plantegem, aquesta persona vol pagar, però pot pagar, doncs, et dic, 50 euros al mes o 30 euros al mes, perquè és el sobrant del que disposa, no perquè no vulgui pagar. I encara hi ha així, aquestes empreses no hi ha manera, perquè no donen cap facilitat a aquestes persones perquè puguin començar de nou. Per tant, la llei de la segona oportunitat, precisament per això, la llei de la segona oportunitat és l'única salvació que tenen. Deies que el jutge, en aquest cas de Sant Boi, va ser una jutgessa, valora que la persona vagi de bona fe. Què va valorar més la jutgessa per acceptar, doncs, dictaminar que sí, que es podia acollir aquesta llei de segona oportunitat, aquesta veïna de Sant Boi? Doncs el primer que sol·liciten és saber l'origen del deute, no? Al final, en aquest cas, es va poder demostrar que l'origen de totes les préstecs que va sol·licitar va ser, com dic, no?, quan tenia aquest negoci d'alimentació, intentant salvar el negoci, perquè realment era l'única font d'ingressos, no?, que tenia la família, i que, doncs, bueno, en un intent, no?, de salvar-ho, doncs no pensava, no?, que sortiria d'això i no va ser possible, i realment, sobretot, la bona fe és això, és el poder demostrar que no s'ha aprofitat en cap moment
que no ha obtingut cap benefici d'aquests préstecs ni que han sigut, no han sigut per viatges ni per luxes, sinó per salvar el seu negoci, que finalment no ha sigut possible, i com que dic, que no és que no va pagar perquè no va voler, sinó perquè no podia per la situació en la que es trobava. Tota la deuta, aquests 168.000, quasi 169.000 euros, queden automàticament, després de la sentència de la jutgessa, queden totalment condonats, queden cancel·lats. Sí, efectivament, és una resolució judicial i és la jutgessa la que diu que és com que aquest deute deixa d'existir, es fa una cancel·lació, aquesta persona ja sortirà de les llistes de morositat, en el cas de que tinguin embargaments també es paralitzen tots els embargaments, i realment és com tornar a viure, no? És com reactivar-se econòmicament, laboralment, patrimonialment, o sigui, en tots els sentits. És començar de nou. I deies que és una llei poc coneguda. Per què creus que no sabem massa cosa, que és poc coneguda aquesta llei? Bueno, nosaltres sempre ho diem, no? Que no s'ha donat la divulgació que s'hauria d'haver donat. I encara hi ha així, a dia d'avui, hi ha gent que encara no s'ho creu. No s'ho creu que hi hagi una llei que realment permet aquesta cancel·lació. Com pot ser això? Doncs sí, nosaltres enviem inclús al BOE, la publicació al BOE de la llei, perquè la gent vegi que és veritat. I a més ara, amb les resolucions judicials, ens agrada fer aquesta divulgació, publicar-lo a la nostra web, perquè així la gent ara està veient que, ostres, que és una resolució judicial, que és un jutge que està dient que es concedeix la cancel·lació de tots els deutes. Per tant, és molt important que la gent que ho aconsegueix, que ho comenti, que ho digui, que no li doni vergonya, perquè al final tothom té, no, un mal moment, se'n pot sortir de tot això, i que realment pot ser un gran exemple per a moltes persones que ho necessiten. Dèiem que podríem dir que la vostra empresa, el vostre gabinet d'advocats, Repara tu deuda Abogados, pràcticament esteu especialitzats en aquesta llei. Heu aconseguit, i és una quantitat realment important, 55 milions d'euros cancel·lats de deute? Sí. La veritat és que nosaltres ens dediquem únicament a això, treballem tot el dia amb tots els jutjats de tota Espanya en aquest procediment, i ara ja, doncs, ja hem pujat d'aquestes 55 i estem a 57, més de 57 milions d'euros cancel·lats de deute. I la veritat que ho dic amb molt orgull perquè bueno, nosaltres és un procediment, no? Al final és un procediment que s'ha de passar per una fase de negociació, després s'ha d'anar al jutjat, però sí que puc dir que a totes les persones que hem aconseguit aquesta cancel·lació, que ha sigut al 100% ara mateix, quan li donem aquesta cancel·lació i aquesta resolució judicial, la emoció i la salvació que senten i que ens transmeten a nosaltres i l'agraïment que ens transmeten és immens. Per tant, és el que dic, no? Que és una salvació per a molta gent que estigui passant un moment econòmic complicat. Doncs moltes gràcies a la directora i advocada del Gabinet d'Advocats, que ha defensat, doncs, aquest cas d'una veïna de Sant Boi que ha vingut a veure, ha vist finalment com se li ha cancel·lat aquesta deuda de quasi 169.000 euros. Gràcies, doncs, a la directora de Repara tu deuda Abogados per explicar-nos aquest cas i, en general, el que suposa aquesta llei de segona oportunitat. Molt bona tarda, Isabel. Moltes gràcies. Bona tarda.